El cas Gürtel ha estat avui el gran protagonista a les executives dels diferents partits catalans, i és que amb les eleccions a tocar, la pregunta era quin serà el cost electoral que haurà de pagar el Partit Popular per aquest nou cas de corrupció. Doncs bé, segons el president d'Esquerra Republicana, Joan Puigcercós, no en tindrà cap, perquè, segons ha apuntat, el votant de dretes és moralment menys exigent que el d'esquerres. Perquè jo he arribat a la conclusió que a determinats partits el seu votant ja els agrada això. És a dir, hi ha un tipus de votant que considera que ell faria el mateix. Sí, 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 ho penso. Hi ha partits que amb això tenim desgast. Millor Berlusconi a Itàlia, anar a modificar la legislació. Jo crec que això existeix. Una afirmació que Convergència considera un insult a la intel·ligència dels ciutadans. La corrupció no té ideologia. Intentar aportar ara un debat entre dretes i esquerres i que l'electorat d'un sector és insultar la intel·ligència dels ciutadans. De la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verds ha exigit més contundència al Partit Popular davant el cúmul de casos de corrupció. El Partit Popular el que ha de fer és no donar només explicacions, sinó ser intransigent. No mirar cap a una altra banda. Un Partit Popular que porta a la seva mèdula òssia casos de corrupció tan greus com el cas Gürtel, cas Matas, cas Camps. De segur que en els pròxims dies el cas Gürtel continuarà sent protagonista a la política catalana.